Quan arriba la nit i et sents trist i cansat i no trobes per enlloc l'últim somni guardat, quan et notes absurd dins el disfress que et fa important i canviaries els teus èxits per ser lliure un sol instant, quan se't fa ja tan difícil mantenir l'honestitat i per voltes que li donis fos ben clar que has canviat, quan te n'adones que s'esbuca el teu món prefabricat i els miralls ja no reflexen la teva identitat. És que ha arribat el moment de gratar dins les rels, aclarir bé els conceptes i el passat restar fidels, treure llum el que quedi de bo i cridar al món: aquest som jo. Som el pi, som l'olivera, la garriga, el comellar, som la platja i la gavina que planeja arran del mar, som el tord, la quilternera, la guàlera, el ropit, el nesplé i la figuera i l'ametler florit, som el solc, la caramutxa, la llentiscla, el romeguer, som el càrritx i l'ullastre, som l'alzina, el garrover, som el mostel i som la fura, la geneta i el conill, som el pla i la muntanya, som millencs, som mallorquí. Jalan, mati tuh.